Mira, burro, em sembla que aquest serà el dia més llarg de tota la meva vida. Tranquil, crec que tinc la solució perfecta per això. Burro, sisplau, t'ho prego. Canta amb mi per poder viatjar fins que arribis al destí. Ja veuràs que et divertir. Yeah! Per què mentir? Deixa-m'ho dir, vull passejar. Canta amb mi, sí, fes-ho així. Oblida els mapes, segueix-me a mi. Perquè ja saps que jo em sé el camí. I jo sé el que vull de veritat. És un rumb, un amic i cantar. I doncs canto i passejo amb tu. Veus? Fa que el temps passi volant, oi? Cane! Per què? Per què? Oh, que bonic! Quin ha estat el meu crim? Estem passejant. No calles com un lloro i molesta com els mims. Ei, mira, un gat que porta botes, que fort! Per què? Per què? Si algú em respon serà genial. M'encanta el fotim. Sols necessito un senyal. Ei, mira, un senyal! Prohibit aparcar carbasses. Seguim caminant. Què he fet per mereixer això si sóc sincer? El burro aquest és un beneit. Per què? Ai, què hi pot haver millor que això? No m'ho facis dir. Per què? Canta amb mi, sí, el camí. És la manera de moure el cul. Perquè ja saps que no has de ser gandul. I jo sé el que vull, de veritat. És un rumb, un amic i cantar. I doncs canto i passejo. Perquè... Ja n'hi ha prou, burro, ja n'hi ha prou. Veus com ens ho estem passant bé? Cantem, xerrem, ens fem amics i a més tant d'exercici va bé pel cor. Sembla que ja hem arribat. Ai, que ràpid passa el temps quan t'ho passes bé. Hem de trobar la princesa. Ah, sí, la princesa. Què? Com ho fem? Sí, mira, tinc un pla, escolta'm. Jo vaig, la rescato i tu m'esperes aquí, ben quiet. D'acord. Sí. Ei! Hey. Quiet i callat. Sí, sí, i tant. Fins ara. Quiet i callat. Ui, que quiet. Ai.